No és una bona notícia esportivament el que hagi marxat, està clar, és evident, i més a les alçades de la pretemporada que estem. Però bueno, crec que en pocs dies tot va canviar molt ràpid, les intencions per part de tothom, penso que per part de la parcel·la esportiva, l'entrenador, el director esportiu, sempre han sigut les molt clares i no han canviat, de que era un jugador important i que volíem que estigués amb nosaltres. I a partir d'aquí, poc més tinc que dir, no? Res més, a remar i a seguir treballant i a confiar en el que tenim. I repeteixo que amb les dificultats que hem de superar, aquesta és una més. El meu missatge és d'una confiança total i absoluta amb la plantilla que tenim. Esteu parlant de davanters, hi ha un davanter com Álvaro, que hi ha dos equips de primera divisió d'Espanya que són d'un nivell, bueno, diguéssim, econòmic superior a l'Espanyol, que volen a l'Álvaro, que han vingut a per l'Álvaro, que m'han trucat per l'Álvaro, el tenim nosaltres. Per tant, el que hem de fer és el que hem fet, vull dir, tenir la coherència que vam tindre el mes de desembre amb tots els pals que ens van caure, i el que hem de fer és apostar per la gent que tenim. Evidentment, és una certesa que hem d'importar un davanter, però avui tenim jugadors que a la part ofensiva, com Álvaro o l'aparició de Thiaví, que són dos jugadors que tenen un futur terrible, és un moment de dificultat. Aquí, si algú espera que la gent s'il·lusioni amb un gran fitxatge, no és cert, no és així. Nosaltres això no ho farem, d'acord? Nosaltres mostrarem coherència i confiança en el que tenim. Si lo mires con números en la mano, evidentment, por el dinero que se compró hace un año, escaso, ni siquiera hace un año, porque fue el día 31 de agosto del año pasado, y por lo que se ha vendido, pues la plusvalía es enorme, ¿no? Y creo recordarlo, he leído que es la venta más cara de la historia del Español. Y es bueno también que la gente, pues, digamos que nos ayude, ¿no? Que nos ayude en estos momentos en esta situación de que cuando se te va un jugador importante faltando 5 o 6 días para empezar, bueno, 2 días para empezar el campeonato y 5 o 6 días para acabar el plazo de fichajes. Pero si lo miras desde un punto de vista económico, que espero que y seguro que lo harán, que van a explicar gente que tiene esa responsabilidad en el club la operación, evidentemente sí que parece una buena operación. Vamos a intentar, dentro de nuestras posibilidades económicas y sin hacer ningún tipo de locura, reforzar el equipo, que el equipo pues sea tener el equipo lo más compensado posible, eso está claro. Quizá el perfil, es cierto, del jugador y sobre posibilidades que han salido, que estamos barajando, cuando no puedes acceder a nivel económico a otro tipo de jugadores, son jugadores que precisamente nos den eso que tú estás comentando que nos falta, esa experiencia, el formar estos jugadores, el darles buenos hábitos, el que sean jugadores que puedan aportar todos los kilómetros que tienen en primera división. Ese quizá es un poco el perfil que también ahora estamos caminando y buscando, porque vemos que quizá a otro tipo de jugadores no se pueden acceder. Sí que tenim molt clar on podem acabar amb aquests 5-6 dies que falten, doncs de que l'equip estigui el més compensat possible, no? Tenim molt clar. No en puc dir tampoc, home, evidentment un davanter, està clar, però alguna posició més segurament. Sí, perquè clar, sortir a competir amb dos jugadors tan sols amb aquesta posició i dos jugadors joves, doncs penso que fa falta un altre jugador. Però també sabem on som i sabem que aquestes dificultats pues, les hem de superar. El que és important que la gent també ho sàpigui, que la gent també ho sàpigui, que la gent estigui amb aquest projecte, que la gent sàpigui de que tenim aquestes dificultats i que necessitem el seu total recolzament. Evidentment, penso que també el club està per damunt de qualsevol situació, i si el club considera que en aquests moments hi ha uns altres aspectes que són més importants per solucionar tot aquesta deuta que pugui haver, doncs això a mi ja penso que se'ns escapa, no? Nosaltres el que hem d'intentar és
es treballar amb els mitjans que tenim. Però, vamos, des del punt de vista deportiu, jo crec que a nivell deportiu l'aficionat i el soci de l'Espanyol me da la sensación que está muy satisfecho de la labor que está haciendo Mauricio, del comportamiento del equipo, que la gente a nivel deportivo valora mucho la afición del Español, todo lo que se está haciendo, y que muchas veces son los primeros que te dicen por la calle, oye, si para traer cualquier futbolista mediano, apostar por la gente de la casa. La situación es complicada, es difícil, evidentemente, claro, ho és. Però tirarem endavant, tinc una confiança absoluta amb aquest cos tècnic que es passa moltíssimes hores aquí a la ciutat esportiva, amb aquesta plantilla, amb aquesta gent que té gana, que té ganes de demostrar que tenen nivell, i absolutament, no és un missatge, no, si jo amb aquest company dono la sensació de preocupació i tal, no, en absolut, sí de preocupació, no, amb el sentit de que hi ha un fet que és clar i evident, que ha passat, que s'ha de dir, res més, i no passa res, i que hem de mirar cap endavant. Però l'endavant no el miro amb preocupació, el miro amb optimisme, el futur el miro amb optimisme, perquè els inputs que em dona l'equip, que em dona el grup de treball, que em dona el míster, són de que superarem aquesta dificultat i altres que puguin venir, les superarem segur.